pel mig les onades. Timoner de Cambrils, relaxa't, sisplau. Gerard. Ara tenim a tu les onades Cambrils. Veus per això estem esperant. Vale. Ara arriben les onades de Grossos. Comencem. Rotació, Pakistan ja té fent prova lentament. Arenys aguanta, Cambrils aguanta. Rotació i Grossos prova. Suau. Grossos prova. Stop, natació. Grossos prova. Una mica més, Grossos, una mica més. Stop, Grossos. Stop, aguanten tots. Voladors de Cambrils i pel carrer 4 Capgrossos de Mataró. Tengo el pulso después de remar, no puedo ni grabar. A punt d'arribar a fer la segona virada, una final molt igualada. Primer Cambrils, segon natació. Las joyas, qué buenas, Gerard, qué bien, Gerard. Capgrossos, tercer. Qué boya más buena. I Arenys, quart.
Reus. I després Arenys, en quart lloc. Propera final juvenil Grande femení. veteranos. Cambrils carrer 1, Flix carrer 2, Natació Badalona carrer 3. 3 minuts per la sortida. Final juvenil femení. Cambrils carrer 1, Flix carrer 2, Natació Badalona carrer 3. 3 minuts per la sortida. Grande veteranos.